El casal Maria d'Olot va acollir ahir al vespre la sessió informativa sobre el nou decret de les activitats de lleure, en les que hi participen menors de 18 anys. Durant la sessió es van explicar les principals novetats legislatives del nou decret, que actualitza la normativa, la simplifica i l'adapta a les noves necessitats i realitats socials que han sorgit en els darrers anys. La principal novetat és que el decret incorpora les activitats que tenen un component esportiu. En el nou decret s'ha considerat que un col·lectiu que hauria d'entrar eren les activitats esportives que tenen un component d'educació en el lliure. El decret no regula aquelles activitats que fan plenament esportives que fan les federacions o que estan regulades pel Consell Català de l'Esport, però sí regula aquelles activitats que s'organitzen, que tenen un component esportiu però que a la vegada tenen un component d'educació en el lliure. No, crec que està realment està bastant bé, sobretot perquè ara regula també tot el que són les entitats esportives, ja que realment feien bastant el mateix que un casal d'estiu, però ells no havien de complir cap normativa. Crec que a partir d'aquí doncs, es faran grans avanços, tot i que hi ha coses que encara estan una mica en stand-by, no? Que encara tampoc tenim massa clar què acabarà passant. Una altra de les novetats és l'increment de la ràtio de dirigents titulats en els grups on hi participen menors de 3 anys i també la presència de dos dirigents en els grups de fins a 10 nens menors de 16 anys, per tal d'evitar que davant de qualsevol incidència de la persona dirigent els infants es quedin sols. La sessió va permetre als assistents resoldre els seus dubtes, un moment en el que es va demostrar que hi ha moltes qüestions que queden a l'aire. A mesura que vagin passant els dies i vagin sorgint els dilemes, es podran anar solucionant, no? Però sí que realment hi ha moltes coses que no saps per molt bé per on acabar-les d'encaixar, no? No sé, irem veient ja què passa. És un decret de mínims i un decret de mínims significa que marca el que mínimament s'ha de demanar a una entitat o a un grup de monitors per tal de garantir la seguretat dels participants, en aquest cas dels menors de 18 anys. Nosaltres el que farem des de la Direcció General de Joventut és crear un document on surtin totes aquelles qüestions que no recullen plenament, que no estiguin dins del que és el decret, ho recollirem en aquest document per tal que la gent no tingui dubtes i en tot cas sempre hi ha el suport dels tècnics, tant de la Coordinació Territorial de Joventut, o sigui de la Direcció General, com del Consell Comarcal, que ajudaran a que aquests dubtes es puguin tirar endavant. La jornada va ser organitzada pel Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa i va comptar amb el suport del Departament de Joventut de la Generalitat de Catalunya.